La moda és també l'art del vestir, i amb la seva evolució podem veure com la societat avança i canvia. Uns canvis que es veuran també reflectits en les tècniques de fabricació, amb l'ús de nous materials o amb les noves tecnologies actualment aplicades a la roba. I és precisament amb la roba de la família que Tomàs Balvei i Bas va començar la seva col·lecció. Una col·lecció que després va incrementar amb donacions de gent de Cardedeu i sobretot de la colònia d'estiuejants. En destaquen vestits i faldilles, cossos de vestit, gipons, armilles d'home, bastons i ombreles, així com una interessant col·lecció de xals i mantons. També és interessant la col·lecció de roba interior femenina dels segles XIX i principis del XX, formada per mitges, calces i enagos, sotavestits o camises tapacotilles. Moltes d'aquestes peces van ser donades al museu per la família Pi de la Serra. Una roba interior que poc té a veure amb la que es porta avui i que va anar canviant i fent-se més còmoda com a conseqüència de la incorporació de la dona al món laboral. Completen la col·lecció d'indumentària del museu un seguit d'objectes d'ús personal com ulleres, rellotges de butxaca, ventalls, agulles de cabells i joies, una representació dels quals es pot veure a la vitrina barroca de l'exposició. Però com ha canviat la moda en els darrers 100 anys? Si bé ara la moda està globalitzada i arreu del món pots trobar texans, samarretes d'una mateixa marca o vestits d'un mateix estil, fa uns anys no era així, i la roba i els materials amb què estava feta marcaven tant les diferències socials com les regions o els països on vivien les persones que les vestien. Aquesta globalització ha comportat una major universalitat de la moda, i són els grans dissenyadors i les grans marques les que determinen els estils i els gustos a l'hora de vestir. No era així fa 100 anys. A Cardedeu, per exemple, no vestien igual els estiuejants de Barcelona que els vilatans. T'imagines per què? Només cal veure les fotografies antigues que es conserven al fons del museu per comprovar-ho.